Microcosmos. Què tal, persones? Benvingudes a Microcosmos, l'espai per a la música dels nostres temps, a la UPV Ràdio, la 102.5 de la FM, si esteu per València Capital i ens sintonisseu. I, com sempre, segur que ens esteu escoltant a través de Spotify, de iVoox, de YouTube. Teniu ahí tots els programes, els podeu escoltar a la carta, cap avant, cap arrere, al doble de velocitat, més lentament per a saborejar cada una de les nostres intervencions. Ens podeu seguir a les xarxes socials, a Facebook, a Instagram, a X, l'antiga Twitter, a @microcosmos047 i, com no, a radio.upv.es també teniu tots els programes. Álvaro, què tal? Benvingut. Molt bé, encantat d'estar ací i a més en un programa especial. En un programa molt especial perquè tenim els xics de Sinner Game Project, Cisco Aparici, Juanjo Llopico i Marc Moreno. Benvinguts, xics. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Hola, bon dia. Bé, és una entrevista xerrada, col·loqui, conversació que anem a tindre així en la duració d'un programa d'un grup que la veritat és que és fantàstic que tinguem a Microcosmos, no? Perquè si hi ha algo al que se dediquen és a la música dels nostres temps, que és el gran lema de Microcosmos, no? Clar, i no sols això, també compten una discografia que avala el seu treball i que avui repassarem al programa d'avui. Primer que tot, comencem pel principi. D'on naix el nom del grup? A veure, com naix aquesta idea? Com naix el nom del grup? Sí. Bueno, el Sinner Game Project deriva de sinergia, que és un terme d'origen grec que significa treballar en conjunt, no? Ja Sant Pau, en les seues epístoles, va ser el primer que va utilitzar aquest concepte al·ludint al resultat del treball entre l'home i Déu. Després nosaltres ho hem extrapolat. En 1925 el biòleg alemany Ludwig von Beethoven va ser el primer que va usar la sinergia en un àmbit no teològic amb la teoria general de sistemes. Aquesta teoria explicava un sistema que consisteix bàsicament en un conjunt d'elements que es relacionen entre si amb la finalitat d'aconseguir un o més objectius, no? Bueno, este terme també està en la fisiologia o en la biologia. Anant a Sinner Game Project, la sinergia és la combinació de capacitats i habilitats dels seus integrants, no? Com Juanjo Llopico, Marc Moreno, Luis Azcona, Ivan Ferrer, jo mateix, no? Des de la seva fundació en el 2014. Aquesta combinació de talents és capaç de realitzar un dels nostres objectius, que és allunyar el pròxim desenvolupament del límit de la percussió a nivell musical, tècnic i pedagògic, tractant sempre en el centre del nostre univers el so. El so, no? Que és el llenguatge del que al final sempre estem així parlant a Microcosmos, no? Clar, i Cisco havia comentat una curiositat, i és que avui així sols tenim a 3 dels integrants, però el grup admet noves incorporacions o teniu col·laboradors i amics que participen en els vostres concerts? Sí, el grup, actualment som nosaltres 3 més Luis Azcona i Ivan Ferrer, però nosaltres, la nostra activitat sempre va en la recerca de la bona música, no? De la bona música, de les bones obres, de les obres interessants, de les obres que el filtre de la història ens ha dictat que són bones, no? Que han resistit el pas del temps. Sou gourmet, no? Sou gourmet. Només aneu al que de veres creieu que és el més interessant. Sí. Clar que sí. Aleshores, si es presenta una obra de 6 percussionistes o de 10 percussionistes, aleshores sí que comptem amb incorporacions, no? O col·laboracions d'instrumentistes sempre i quan persegueixen un poc el nostre objectiu, no? Perquè conegueu algun percussionista més, no? Vull dir, teniu algun percussionista més en agenda? Sí, per suposat. Percussionistes hi ha. Percussionistes i altres instruments, com piano, saxo i crec que... Bueno, també tenim metalls, també, contrabaixos. Realment, com naix el grup? És a dir, aquesta formació del grup, com digueu, ara de sobte anem a muntar este grup, no sé, d'on naix la idea de muntar un grup així? Bueno, Sinner Game Project és un poc el resultat d'un projecte que jo vaig començar amb Jordi Francesc, que ara mateix és director d'orquestra. Correcte. Un projecte que es deia Nexe Duet, allà per al 2006, on fèiem música de percussió clàssica i contemporània. Després
això va derivar en Next Ensemble, perquè volíem un poc ampliar les expectatives o l'amplitud de format per a tocar en obres de més persones. I després, ja el 2014, Vicent Gómez, que és un músic valencià, que és trompista i músic electrònic, i jo mateix fundarem el Synergame Project. Aleshores, podríem dir que Synergame Project es va crear fa ja 18 anys. O sigui, hi ha una trajectòria ahí de molt de temps, que al final dona els seus fruits, perquè imagina que els inicis sempre són complicats, però a poc aneu un poc situant-se en l'esfera, en el panorama musical, i aneu trobant eixe lloc. Anem a escoltar ara, precisament, una pista del disc Bad Text de Llum, que és un monogràfic sobre el compositor Boro García. Anem a escoltar concretament El rayo que no cesa. Escoltem El rayo que no cesa, no? Així és, Mario. I escoltant aquesta peça, se'ns ocorre la següent pregunta, i és com és gravar música de compositors vius? Sí, primerament cal comentar que nosaltres com a grup, un dels objectius que tenim com a grup és el d'augmentar el nombre d'obres per a ensemble i per a conjunt de percussió. Això implica fer moltes col·laboracions i encàrrecs a compositors vius. El fet de gravar amb compositors vius també significa que ha d'haver un procés de diàleg amb ell per a veure les seues idees, per a dur a terme les seues idees sonores. Això ho plantegem moltes vegades. Quan parlem amb intèrprets hi ha compositors, aquesta col·laboració entre la ment que idea la música i la ment que l'executa. Això el trobeu important també. Sí, clar, això és molt, molt important i perquè és un procés també d'aprenentatge continu. El compositor té unes idees sonores en el cap i això implica que nosaltres hem de desenvolupar unes tècniques per a dur a terme aquestes idees. Així que estem en constant aprenentatge tant el compositor com nosaltres com a intèrprets. Això vos fa també, a lo millor, sentir com a que no només esteu interpretant música que està viva, que ve de compositors vius, sinó que vosaltres també com a que, igual és un poc metafísic el que estic dient, però com a que esteu més vius, com a que cada música nova que aneu a interpretar va ser un repte i va ser com tornar a aprendre una nova tècnica, una nova manera d'entendre música, com a que sempre esteu sempre en constant aprenentatge d'aquesta vivesa de la música, que potser interpretar música de fa 2 segles, doncs ja la feres fa 20 anys, si la tornes a fer descobriràs coses noves, però igual no trobes molta cosa nova a fer, no? Clar, per a nosaltres, quan comencem una obra nova en un compositor, és començar de zero. O sigui, moltes vegades tenim que oblidar tot lo après en els conservatoris i crear tècniques noves, fins inclús un sistema de lectura nou, noves grafies, i és superestimulant. Respecte al que comentaves abans de gravar amb compositors vius, nosaltres l'altre dia s'imaginàvem, ostres, imagina't que Beethoven estiguera viu, i pogués parlar en ell i proposar-li el poder adaptar un quartet de corda a quartet de marimbes, no? Clar. O també el poder gravar
música de compositors vius també ens dona més validesa a aquesta gravació, no? Perquè en aquest moment el compositor està present. Sempre intentem que estigui present. Aleshores, ell com a músic, com a compositor i també com a intèrpret, perquè tots han tingut la seva formació com a instrumentista, doncs se sent intèrpret, no? I sempre aporta l'última decisió abans de la gravació i de veritat que és super estimulant. No? És molt important això que comentaves sobre l'aprenentatge, no? Estar interpretant noves músiques i nous repertoris i peces d'estrena. I este mateix aprenentatge suposa que seria el que vos duria o motivaria a iniciar la vostra acadèmia, no? Ens podeu contar un poquet sobre aquesta acadèmia Synergain? Bé, l'acadèmia naix al llarg del 2015 aproximadament en la localitat de Segorb. Va ser una acadèmia inicialment de xicotet format, on la vaig portar inicialment jo i vaig convidar el meu company Cisco i altres percussionistes com puguen ser Brian Archinal, i al llarg d'aquesta experiència vam formar cap al 2018 o 19, no recordo ara molt bé, les primeres acadèmies internacionals de Synergain Project a la localitat d'Onda, on tingueren la gran oportunitat de poder portar personalitats en el món de la composició com pugui ser Carola Bauholt, Vinko Globocar, també Pierre Jodlowski, i també percussionistes que estigueren arraigats al compositor o compositora que portàvem. Sempre com amb un fil conductor que és la percussió, no? Exacte, exacte. Però també teníem l'oportunitat de poder tocar obres de format de cambra, sobretot en els festivals que organitzàvem de manera paral·lela, no? A lo que és l'acadèmia. No, em sembla molt interessant el plantejament de no només fem música, plantegem un projecte artístic, sinó que, a més, volem, d'alguna manera, ensenyar o crear un espai d'aprenentatge, no? Que segur que estic convençut que seria per a la gent que anava a l'acadèmia, però també per a vosaltres, no? Perquè al final sempre s'aprèn de la gent que va arribant i que aporta noves idees, entenc, no? Exacte. És una experiència tant per a la gent que ve com per a nosaltres, perquè una cosa és tocar i l'altra cosa és organitzar, i per a nosaltres el poder organitzar a aquests nivells un projecte en la qual pogueren difondre la música contemporània des dels seus pilars, com és la formació, realment era un repte en tots els nivells, com a grup i com a persona també. Escoltem ara, de fet, una obra de Carles Fontcuberta, no? Que també està a altre disc, que és la reconstrucció del corte, per a veure aquest tractament que fa Carles Fontcuberta, que sempre és molt interessant. Escoltem ja, per favor, Table 1 d'Unes, la Chacona.
Bé, estem escoltant el Tableau 1, no? Dunas, la xacona de Carles Fontcuberta del disc Reconstrucción del Corte, no? Així és, Mario, i escoltant aquesta peça hem pogut identificar com el timbre és una de les parts fonamentals d'aquesta obra. I volia preguntar-vos per què aquesta línia estètica del treball tímbric. La veritat és que la línia que segueix el grup i nosaltres com a percussionistes tenim una forta voluntat, no, per a treballar el que és el so, el seu interior, realment la matèria prima que està feta la música. I este so, pues, intentar i tratar de moldejar-lo i de treballar amb ell, no? A més de totes les possibilitats, de desenvolupar totes les possibilitats tímbriques de la nostra família d'instruments, que són molt grans. Aquestes possibilitats se poden desenvolupar a través de tècniques esteses i també cal comentar l'ús de... Ens agrada utilitzar noves tecnologies, dialogar també amb mitjans electrònics. Aquesta seria un poc la línia que segueix musical del grup. Hem de dir que allò del timbre, no? És aquesta qualitat del so que ens fa distingir el so d'una flauta del so d'un violí o d'una marimba, no? El timbre és aquesta característica que ens diferencia, no? Clar, i podem pensar que al ser instruments de percussió tal vegada puga ser un paràmetre que no es tinga en compte i just estem trobant el contrari. Que això és la sort que teniu també vosaltres, no? Perquè en un quartet de corda se poden explorar els timbres, però al final sempre queda el timbre nostre és el de la corda, no? Freguem la corda i tot i que trobem tècniques esteses que també ho ha comentat Marc, lo de les tècniques esteses que són... Se defineixen les tècniques esteses com les tècniques instrumentals que un poc s'escapen de les tradicionals, no? Clar, nosaltres, com tu has dit, els quartets de corda o flauta o saxo tenen un estudi ja fet, no?, de totes les tècniques, moltes vegades està molt ben documentat, no?, gràficament o en àudio també, però nosaltres, com Marc ha dit abans, tenim una gran família instrumental, no? Aleshores, sempre pensem que en la nostra virtut està el nostre defecte. Moltes vegades estem molt contents i molt satisfets d'omplir l'escenari d'instruments, no?, que pues, pareixen escultures i està molt bonic, ja simplement veient l'escenari tot ple ja estàs content, però estem un poc obsessionats en profunditzar microscòpicament cada tècnica en un mateix instrument, no?, per a poder extraure aquest timbre, ampliar-lo al màxim i poder traure de manera controlada, i això sempre és important, no? Que no sigui de manera aleatòria, cada harmònic o cada filtre del timbre, no? Això també s'amplia el concepte de la percussió. Avui en dia el concepte de la percussió és quasi impossible de definir, perquè què és la percussió? Una família instrumental? Qualsevol objecte és susceptible de ser un instrument de percussió, no? Clar, així és. De fet, volia comentar una coseta que em crida l'atenció, i és que els discs, són fonamentalment de percussió, però teniu moltes col·laboracions, i especialment teniu la gravació d'algunes obres de Manuel Rodríguez, on ell realment realitza el treball, per exemple, en objectes quotidians, no?, o en instruments que bàsicament esteu creant des de zero. No? Així és. Realment, a part de lo que ha comentat el meu company Cisco, treballem també en la realització de noves fonts sonores, no? A vegades aquestes fonts sonores es poden realitzar en instruments quotidians com que coneguem tots, i d'altres vegades també en la construcció de nous instruments, no? Com és el cas de la peça de Manuel Rodríguez, on podem trobar un collage, no?, de diferents fonts sonores que ell anomena Apprehension Engine, on podem trobar peines, on podem trobar cordes de cello, de guitarra elèctrica, i que totes aquestes fonts sonores acaben sonant, no?, de manera conjunta en un únic instrument sonor. O sigui, és que la família de la percussió probablement siga la família més acollidora, no? Perquè, clar, és el que comentàvem, un quintet de vent té poc de misteri. Són els instruments de vent que coneguem, però clar, en un ensemble de percussió arriba un compositor i vos diu he dut un aneguet i és el nou instrument. Clar. I trobeu la sonoritat, el timbre que té aquest aneguet i s'incorpora... Bueno, el compositor també troba la manera d'incorporar-ho, però vosaltres és com que heu d'estar preparats per al que vinga, no? Conforme hem dit abans, comencem de zero. Comenceu de zero. Ens agrada pensar a vegades que en lloc d'estar en una sala d'assaig
estem com en un laboratori d'I+D, no? I experimentant i junt amb compositor també, que fa el Que seu... interessant. Que realment és el que ocorre en la segona meitat del segle XX, no? Quan se fiquen en marxa molts projectes com Darmstadt, no? On els compositors experimenten. No? Claro, o el propi IRCAM. Efectivament, estos laboratoris que també se fan en la música electrònica i electroacústica, no? Que és experimentar. Anem a ser científics que anem a experimentar i després, evidentment, traguem sempre un resultat sonor, no? Clar, i en esta experimentació, com treballeu el vostre repertori? Com ho afronteu? A veure, quan vos arriba una nova partitura, un Sí. nou projecte, diu, a veure, per on comencem, no? Perquè imagine que serà un procés, no serà fàcil, clar. Sí, com habitualment, la major part de la nostra programació no? Forma part d'obres de compositors vius. Sempre el primer pas és parlar i posar-se en contacte amb el mateix compositor. I si l'obra és un encàrrec, com solen fer molts encàrrecs, no? El primer que parlem és sobre quin material anem a treballar. Pot ser materials de metall, pot ser fusta, pot estar mesclat o pot ser junt amb electrònica. No? Després ja van sorgint idees, idees tècniques, idees sonores. Clar, després ja fa el fet de l'estudi individual de la pròpia partitura. Clar. Després ja una volta està fet aquest estudi, quedem amb el compositor i fem el treball en conjunt. Clar. I ja, Això però seria ja el els compositor, primers passos. quan s'ajunteu ja va el compositor, no? Sol estar per allí el compositor o... A vegades sí, a vegades fem un treball previ, nosaltres. Clar. Clar, també canviarà en funció de les característiques de l'obra. Clar, penseu també que moltes vegades l'obra no està acabada en el moment que comencem a assajar. L'obra es transforma Es va durant els construint, assajos. clar. Aleshores, realment la presència del compositor és Ens ajuda necessària, és necessària interessant. per a poder evolucionar l'obra i que a millor algunes tècniques o algunes seccions de l'obra al no funcionar durant l'assaig acaben modificant-se i acaben sorgint noves idees. Tots aportem nosaltres com a intèrprets i aporta el compositor també. Això és interessant perquè, clar, per als músics que formen part de formacions clàssiques o d'ensembles clàssics que interpreten música dels segles XVIII, XIX, principis del XX, clar, aquesta experiència no la poden tindre. El fet de dir, hem vist com al llarg del nostre procés d'assaig la música, l'obra ha evolucionat, ha canviat, s'ha transformat, i això és un privilegi també, no?, que vosaltres teniu, no?, el poder transformar l'obra, veritat? Exacte. Sí, veus evolucionar com si fos un fill. Efectivament, clar. És molt interessant. Anem a escoltar ara ja Tratado de la locura, de Ramon Ramos, que pertany a l'àlbum Elogio de la locura. La deixem ja per ací. Estem escoltant Tratado de la locura, de Ramon Ramos. Què ens podríeu contar sobre aquesta obra? Bueno, primer, comentar que el grup va tindre l'oportunitat d'interpretar aquesta obra recentment en el Festival de Música Contemporània dedicat a la figura de Ramon Ramos, que es va celebrar en Alginet, i va ser una sort per nosaltres poder estar ahí, interpretar aquesta obra, i
la veritat és molt contents per l'oportunitat. Sí, la veritat és que aquestes jornades, no, que a la nostra web podeu consultar, que varen publicar notícies al respecte, molt interessants, no, sobre la figura de Ramon Ramos. Sí, abans parlàvem dels beneficis o dels privilegis de poder treballar amb compositors vius. Malauradament, Ramon Ramos no està entre nosaltres. Aleshores teníem dubtes sobre la partitura. I què farem? Doncs buscar ajuda amb Héctor Oltra, que ha fet una tesi doctoral sobre ell. És especialista en Ramon Ramos. Va explicar tots els dubtes que teníem a nivell instrumental, de la partitura... No, la veritat és que és molt interessant este àlbum, no? Elogio de la locura. I vos volia preguntar també, ja per anar tancant l'entrevista, sobre els futurs projectes, no? Què ens podeu descobrir, sense fer massa spoiler, no? Però què ens podríeu contar del que esteu preparant de cara al futur, on vos podrem escoltar i quines idees teniu en el cap ara mateix? Mira, recentment hem tingut un concert a la residència d'estudiants del CSIC, en Madrid, on estrenarem un nou projecte que estava basat en el treball en vibràfons. Tinguérem l'oportunitat de tocar una peça que es diu Urlicht, de Richard Barrett, una peça amb especialització. Una altra peça encarregada a José Luis Torà, que es diu Emotion, tus ojos en mi, no t'atats i no jo, que és una peça per a 3 vibràfons preparats amb imants de neodimio i instruments auxiliars. I, per últim, una peça també del compositor valencià Joan Gómez, una peça per a 3 percussionistes i... Joan Gómez exactament, electrònica i vídeo. I era un projecte que portàvem molt de temps treballant i que ha vist els seus fruits realment ja en aquest concert. Molt bé, has comentat que una de les obres treballava l'especialització, no? Que és allò de... No sé com seria en aquest cas l'obra, no? Però imagine que potser hi hauria disposició dels instruments o dels altaveus en aquest cas, no? En diferents llocs per a que el públic reba el so des de distintes fonts sonores, no? Que això també ho veurem, ara que hem comentat les jornades... En el segon programa de... Bueno, sí, en el segon programa de Microcosmos ja ho parlarem, però també en les jornades de teoria i composició, no? Les jornades de Ramon Ramos al Ginet també van veure algunes obres que tenien cada instrument situat en un lloc. Ara no recordo exactament quina era, però recordé... Alguna de Xenakis pot ser. No recordo exactament, possiblement seria alguna de Xenakis i alguna de Ramon Ramos que crec que també van interpretar, no recordaré exactament quina, però sí, és molt interessant aquest concepte de que el músic reba la música el públic, no? Reba la música des de diferents fonts sonores. Això també per a vosaltres ha de ser interessant veure com reacciona el públic, no? Exacte. I després també tenim nous projectes, òbviament. De cara al futur. Exactament. Tenim en ment una tercera gravació de Resistències Sonores, on la idea principal és fer un CD on recollim idees de metall. No podem desvelar molt més, no? De moment, perquè està encara en procés de creació, però podríem incloure peces que ja tenim en repertori. Estarem molt pendents. Sí, ens quedem en les ganes. Des de luego estarem molt pendents en Microcosmos i al públic, des de luego, podreu seguir a les nostres xarxes. També vos poden seguir a vosaltres a través de les xarxes. Imagina que esteu a Facebook i aquestes coses, no? A YouTube també, a Spotify, veritat? Spotify, Apple Music també. Apple Music, que és el que ens falta a nosaltres, Álvaro. Això no ho tenim. Apple Music. Sinner Game Project, moltes gràcies per estar amb nosaltres així a Microcosmos. Cisco Aparici, Juanjo Llopico i Marc Moreno. Gràcies per prestar-vos als nostres micròfons. I nosaltres tanquem així este programa especial, esta entrevista tan xula. Gràcies, Álvaro, com sempre, per estar així a peu de canó. Moltes gràcies a tu i als membres del grup que ens han facilitat l'entrevista. Des de luego, a vosaltres, gràcies per escoltar-nos, per la vostra diligència i paciència amb estos aprenents de locutors. Ens veurem al pròxim programa. Seguiu-nos a les xarxes, a radio.upeu.es i ale, a descansar. Salut i bona música. Microcosmos.